Bon dia. Des de l'Obra Cultural Balear, bones festes i bon any nou. Aquí teniu, de cara al 2020, els nostres propòsits. Volem que els representants públics no només facin feina per promocionar el coneixement del català, sinó que donin exemple i el facin servir sempre quan es dirigeixen a la ciutadania de les Illes Balears, en compliment de la llei de normalització lingüística i del decret dels usos lingüístics. Pregam que es garanteixin els drets lingüístics de totes les persones d'aquesta terra nostra i exigim un escrupolós respecte cap a totes les persones que puguin usar-la sempre que vulguin. Fem una crida perquè els mallorquins facin servir sempre el català, perquè una llengua no mor quan els que no la saben no l'aprenen, sinó perquè els que la saben no la fan servir. Desitgem que es posi a l'abast de la ciutadania tots els mitjans i recursos per aprendre català i demano als meus conciutadans que m'ajudin a usar-lo i a millorar-lo. Volem que s'acabi la situació injusta que viu el mallorquí valtònic i el president de la Federació Llull, Jordi Cuixart, i tots els seus companys, presos i exiliats per les idees polítiques.